Hola, sóc la Júlia Ferrer, dietista nutricionista, i en aquest vídeo de presentació vull donar-te la benvinguda a la meva pàgina web i explicar-te la meva filosofia i valors que caracteritzen la meva manera de treballar. Penso que l'assessorament nutricional a la consulta ha d'abarcar tots els aspectes de l'alimentació. Com a professional, no només és necessari saber què contenen els aliments, saber identificar les necessitats de cada persona o realitzar una pauta dietètica correcta. M'agrada també tenir en compte què simbolitzen els aliments per a cada un perquè l'alimentació sigui una de les principals fonts de plaer de la persona. Perquè una persona assoleixi els seus objectius, és necessari que es produeixi un canvi d'hàbits. El meu pilar fonamental per aconseguir aquest canvi d'hàbits és l'educació nutricional. S'ha d'entendre per què s'ha de menjar d'una manera determinada, com s'ha de menjar i saber identificar quan es fa bé i quan no. M'agrada que els meus pacients acabin sent experts en la seva pròpia alimentació. Faig dietes per tot tipus de persones i situacions, per baixar de pes, per pujar de pes, per millorar el rendiment esportiu. També et puc ajudar a baixar el teu colesterol, tensió arterial o àcid úric i també faig dietes per malalties com malalties autoimmunes, fibromialgia o càncer. En definitiva, el meu objectiu és ajudar-te a sentir-te bé. I recorda que, tu miris per on tu miris, val la pena menjar millor.